Bé, Rosa, conta'ns, en què consisteix esta nova oficina d'atenció a les víctimes de la repressió? A veure, això és un projecte molt pioner, de fet, bueno, és l'únic que existeix al País Valencià i pràcticament dels pocs que existeix a l'Estat espanyol, concretament això és en Pamplona, i té tres objectius molt clars. El primer és fer una història oral, no? Recopilar tota la informació de les víctimes de la repressió franquista, que moltes vegades pues, hem escoltat històries, però em sembla molt important fer-ho d'una manera seriosa i tindre-ho en un memorial per banda de les institucions. Després, que ens servisca per a la identificació de les fosses, perquè moltes vegades tenim molts problemes per a poder identificar on estan aquestes fosses o qui pot estar en les fosses. I després, a nosaltres és que ens agradaria, una vegada recopilada tota aquesta informació, de la misma manera que se va fer en Pamplona, poder presentar una querella de suport a les víctimes de la repressió franquista. No? Nosaltres considerem que n'hi ha delictes de lesa humanitat que no estan prescrits i, per tant, ens agradaria, si tenim documentació i proves suficients, presentar aquesta querella. O sigui, qualsevol que vulgui saber què va passar amb un familiar seu i que no sap per on tirar, podria vindre ací. O, per exemple, també qualsevol persona, no?, que sàpiga que duia flors a un determinat lloc i que que és el que li han contat o ho recorda, pues, també ve ací i a nosaltres ens serveix per a poder localitzar les fosses. O qualsevol persona que hagi patit la repressió franquista, perquè bueno, estem parlant de que moltes persones són detingudes i que patien tortures, pues, bueno, este és el moment de vindre ací i contar-lo primer per a que tinguem el seu testimoni oral i per a que nosaltres puguem recuperar proves per a presentar aquesta querella. Bé, ens has dit abans que l'oficina té, bueno, que comença ara, no? I bueno, podem vindre en quins horaris? Sí, a veure, de matins, tots els matins, de 9 a 2 i els dimarts també de 4 a 6. I has dit que fins a març? Fins a maig. O sigui, el treball, perquè nosaltres el que volem és un treball que comença i finalitza, perquè la idea i l'objectiu ens agradaria és poder armar aquesta querella i també que ens servisca per a localitzar les fosses i per a fer aquest memorial. Si després, o sigui, a trobar en què se pot fer una segona part, perquè ens queda més documentació, volem recopilar més, seria un altre projecte, però és un projecte que té un objectiu molt concret que finalitza en maig. La Diputació de València està, no?, al costat d'aquestes víctimes de la repressió. Efectivament. O sigui, jo crec que és molt important que les institucions, que s'han mantès al marge durant moltíssims anys de les víctimes i de lo que va passar en la història més recent i més fosca del nostre país, o sigui, té una obligació, que és la justícia, la memòria i la reparació. Jo crec que la Diputació de València, concretament des de la Delegació de Memòria Històrica, siguin pioners. De fet, pues, som la primera i malauradament fins ara l'única administració pública valenciana que està exhumant les fosses i que jo crec que el nostre treball és molt pioner i que bueno, jo crec que s'estan veient els resultats. Perfecte, doncs moltes gràcies. A vosaltres.